cal fer esment d'una de les persones que van ser més importants per mi. Havíem viscut juntes prop de 40 anys i amb tota naturalitat començo aquesta obra parlant d'ella, la meva iaia Magdalena, el ser certament més proper al meu cor. Quan ens abandonà, fou com si el pal de la nau s'hagués romput, irreparable. No puc parlar d'aquella fidel companya sense que se'm neguin els ulls. Algunes fades vingueren a abocar-se sobre el meu bressol, com en els contes que vaig llegir més tard. Me n'imagino una menuda assemblea, vingudes dels boscos que es petegaven de calor, però també de les grutes fosques i fresques, de les fonts amagades. Segurament vaig ser víctima de tals desavinences, com en el cas de certes princeses desgraciades. Per teixir el meu destí, prou que agafaren una madeixa de seda, però empeses pel segle XX que se les enduia vers d'altres cels, reuniren els fils sedosos malament. Efectivament, ben aviat foren escombrats per un corrent potent vingut de les entranyes de la península Ibèrica i del món. És cert que es vivia al ritme de les pulsacions de la història dels anys 1930-1935. El poble oscil·lava com un pèndol mal regulat. L'influx nerviós dels adults balancejats entre la inquietud i una esperança sovint exacerbada s'inscrivia en les fibres de la quitxalla. Podem comparar la vida d'aleshores amb una flor. Els seus pètals s'obrien suaument, harmoniosament, però tot seguit una macega els arrugava. Al llarg dels 3 o 4 anys que segueixen, aquesta visió d'un paradís sembla perdurar. Però de cop i com una estrella que s'allunya, algunes espines apunten sota les roses. La seguretat s'esfondrà. És així com la petita vila de Catalunya veia al mateix temps que els primers passos de l'Antònia els últims anys de llibertat, abans que no s'estengués sobre seu per 40 anys una mortalla d'ombra. La nostra casa, situada al centre del poble, donava en una plaça despullada i deserta. Vorejada d'amples voravies, on jugàvem a la xarranca plàcidament. Al davant de la porta també em servia d'àrea de jocs. No teníem veïns enfront. Els edificis baixos del davant eren utilitzats com a cellers. Al primer pis hi havia les cambres i a sobre les golfes on s'amuntegaven patates, ametlles, avellanes, cebes i finalment una terrassa, ideal per a fer bronze, però on a ningú no se li acudia d'estirar-se. S'hi estenia la roba, que en canvi es blanquejava d'allò més bé. Una sola vegada la mare, una nit, ens invità a pujar-hi amb ella, després d'haver buscat en va una mica de frescor o una brisa suau al pati. Ens vàrem estirar a terra mateix, amb les nostres mirades immerses en un pur centelleig d'estrelles. No crec que hagi tornat a viure una nit així. Una impressió d'infinit igual. Jo feia 1000 preguntes sobre aquella meravella que m'inquietava i m'enlluernava alhora. El pare, que s'interessava per l'astronomia, intentava contestar-me correctament, però a mida que l'univers estelat se m'obria, una mordassa invisible m'estrenyia el cor. És probable que en descriure els esdeveniments que ens van passar a una colla de persones a aquesta vila m'emocioni. Us emocioni, però va ser així de dur. M'aparto expressament de l'hora inevitable. Fins i tot per escrit, fins i tot 40 anys després, no aconsegueixo de fer el pas decisiu. Si la nostra partença hagués estat preparada com un llarg viatge, però res d'això. Se'n parlava, esclar, però tal com es parla de la mort, no s'hi creu realment. Després del sopar em digueren que no m'adormís, que no pugés a la meva cambra. A mitjanit, un cotxe ens havia de venir a buscar. La iaia i l'avi explicaven fets misteriosos que passaven en aquella hora fabulosa que desconeixia. Res no m'havia deixat preveure aquella partida tan imminent. Durant molt de temps vaig conservar per aquell moment respecte i temor. No hi havia cap ambient de viatge.
segons jo l'imaginava. Res d'equipatge a la vista. Algunes discussions, algun desassossec, em semblava, però amb els passos apagats. Calia sortir de la cova com Ali Baba i els 40 lladres. Un cop més, una imatge de somni. No, és la fuga pura i senzilla, la por de ser atrapats al parany, amb la seva ombra avançant contra nosaltres inevitablement. Alguns quilòmetres només, la nostra preciosa i lluminosa Barcelona, filla del mar i de la muntanya, segur que farà fracassar aquells fills a l'infern. No pot fallar! No passaran! Amago les meves nines a la fornícula que forma una finestreta de l'entrada, que sempre romania tancada. Les tranquil·litzo i m'enduc un gros ninot de cel·luloide que es diu Pepet, regal de la tia Consol. Ho sento molt, estimades, us he de deixar. Diuen que anem a França, al país de les pel·lícules i les ballarines. No patiu, us amago aquí. Ningú us trobarà, no patiu. Jo tornaré aviat i tornarem a jugar plegades. Aquí, tapadetes. I tu, Pepet, tu vindràs amb mi. Adeu. No ploreu, Adeu. El 22 de gener de 1939, a mitjanit, un vell cotxe s'aturà davant la porta de casa. La mare deixant un sospir d'alleugeriment. Parlen amb vivacitat amb el meu avi que vol marxar amb el seu matxo amb garrofes i matalassos. Ni parlar-ne. Pujo al cotxe. Sembla que tota la família hi sigui representada. Avis, ties, cosins. L'Artur porta als braços el violí de l'avi Pepito. El cotxe deixa el poble immers en un silenci suspecte. Amb prou feines respirem. Algunes hores després d'haver marxat, la vila va ser ocupada. Els mitjans de comunicació foren tallats. La trapa havia estat a punt de tancar-se sobre nostre.
la carena lentament sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya de pell bruna a l'aire greu com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensanya que les guerres, abans de passar la ratlla m'aixequi i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida com dormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terra de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En la terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res, que els pins senyeixin la cara, ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderó que bategui com una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. El 5 de febrer de 1939 es va permetre l'entrada de refugiats en massa per la frontera francesa i l'endemà van passar a França, però separades de les nostres mares i pares. Ens van arrencar literalment del pare. No sabien on se l'emportaven. Mirava la mare, m'inquietava aquella mirada cada vegada més melancòlica. Els ulls s'apagaven. Aquest seria el principi. Mai més tornaria a veure aquells ulls jovials de la meva mare. Mai més. 10 dies després, la nostra cosina Assumpció començà a escriure el seu diari. Avui, 16 de febrer de 1939. Després de 10 dies d'arribada a França, vull escriure les meves impressions per a començar el diari de la meva vida. Fred, molt fred, tristesa, enyorança. Arribàrem a Pertús a les 10 del matí. Una impressió enorme va causar-me l'entrada a la frontera francesa. Uns gendarmes alts i grossos, vermells de cara, amb llenguatge desconegut i bastant malhumorats, degut a l'excés de gent que hi havia. I autos que arribaven. Aquests anaven organitzant la gent perquè es col·loquessin a les vores del carrer, per no interrompre el tràfic. Les meves companyes i jo només teníem una dèria, trobar els menuts. Amb els ulls oberts com taronges i amb un neguit excessiu miràvem i buscàvem, i els menuts no hi eren. El cor batia acceleradament i el neguit augmentava. Els joves venien i deien «Bouger, bouger!». Sortírem al carrer i altra volta ens enviaven pel mateix carrer que havíem vingut. Trobàrem els gendarmes fastigosos que ens feien anar a l'estació.
La dèria de trobar els fillets envaïa el nostre esperit. Era negra nit i feia un fred que es ficava al moll dels ossos. Al carrer, sense esma, sense idea del que passava ni del que calia fer, ens trobàrem de prompte a la gran estació. L'Evolú. Potser els menuts serien a Perpinyà. A on anava el tren? On ens feien pujar? Ens agruparen la multitud. Tant hi podia haver 1.000 persones com 2.000. Preguntàrem on anava el tren i ens digueren a Perpinyà. Fins al juliol de 1939 no es van poder retrobar amb les dones i criatures. Amb el marit encara trigaria més. Haurien d'esperar l'abril de 1941. Després de 15 mesos de refugi, vam estar separats. Després reunits. Després, altre cop separats. Per enemics a tots costats envoltat, guerra i batalla, ferma el teu pas, ànima imada, com és que he de lluitar, si el cor em canta, amb quina arma? És l'esperança, la nostra fe. Ella és el nostre escut, el nostre alè. Costi el que costi, l'infant defensarà i no s'ensorrarà el seu demà. Files i files, bala i canó, morta la vida, morta l'amor. La guerra és un menyspreu, brúixola impura, vil criatura, la pau atura. Fills de l'austeritat, fills de la fam, tots mereixem el món, alça el teu clam. A tots els malaurats, obre'ns el teu mirar.